Què tal, com estan? Benvinguts al Bossa i d'aquí, un programa que busca premiar i fer difusió dels menjadors escolars que treballen amb productors i comercialitzadors de quilòmetre zero, així com potenciar l'alimentació saludable entre els infants. Avui ens acompanyen aquí a plató en Miqui Núñez, cantant, i la Sílvia Gutiérrez, nutricionista. Què tal, com esteu? Bona nit. Hola, què tal? Bona nit. Gràcies per venir, Miqui i Sílvia. Doncs avui parlarem d'aquest projecte Bossa d'aquí, Miqui, que bé, compta amb la col·laboració de cantants d'aquí de Catalunya, entre un d'ells ets tu, que has visitat desenes d'escoles ja d'arreu de Catalunya. Abans de començar a veure alguns vídeos perquè l'audiència ens tingui una mica l'exemple, explica'ns tu mateix en què consisteix les vostres visites. Doncs és molt senzill, és intentar conscienciar els nois i les noies de les escoles que els menjadors que tenen el projecte, que compten amb el projecte de Bossa i d'aquí, són escoles privilegiades que els ofereixen un menjar de quilòmetre zero, de qualitat, bé, com diu el nom, Bossa i d'aquí, i que pensin una miqueta també, doncs, moltes vegades és com que ens queixem sense tenir referents, sense tenir exemples, perquè és molt fàcil si només coneixes una sola cosa, i jo vaig tenir unes experiències prou dolentes al menjador de l'escola, llavors doncs ens explico tot el que fem i tot el que va passar en aquell moment perquè sàpiguen, doncs, això, els afortunats i afortunades que són. Sí, perquè normalment són menjadors, això, que treballen productes de proximitat, saludables, frescos, locals... Correcte. I jo ho provo, cada dia? No, no, ara ho veurem. Cada dia que vaig ho provo i ho corroboro. De fet, ho podem dir, vens de fer un, de gravar una... Ara mateix. A Ripollet, o sigui que ja has dinat, no? Sí, he dinat. Avui he dinat una hamburguesa que han fet ells mateixos de vedella, una amanida, un tomàquet que tenia gust, que és molt estrany, un tomàquet amb gust. Important, sí, perquè últimament sembla que cada vegada costa. Tot el que és plàstic, però no està molt bo. Costa una miqueta més. Actualment hi ha uns 150 centres que treballen amb aquest projecte. Sílvia, com a nutricionista, que sé que també fas menús per a escoles o ajudes a crear aquests menús, què es demana a un menú, diguéssim, que es presenten a aquestes escoles perquè passi el filtre, entre cometes? Doncs bé, nosaltres aquí a Catalunya tenim una guia, que és una eina que utilitzem moltíssim per a l'hora d'elaborar els menús escolars, que és una guia on bàsicament ens explica doncs, quina és la freqüència d'aliments que ha de tenir un menú a l'escola de dilluns a divendres, quina quantitat d'aliments ha de tenir, per exemple, quantes vegades hem de posar pasta, quantes vegades arròs, quantes vegades peix o quantes llegums. Tot i això, després passo el meu filtre doncs, personal i professional també per adaptar-me als infants d'aquella escola i les característiques d'aquella escola o de la zona on viuen. És molt important una dieta adequada perquè al final doncs, facilita també el creixement dels nens, el rendiment escolar, l'aprenentatge, o sigui que menjar bé és molt important. Miqui, tu el que dèiem, que ja portes unes quantes escoles, tu abans ja eres conscient de la importància de l'alimentació saludable o t'ha ajudat el projecte una mica? M'ha ajudat, òbviament, però sí que és cert que jo des dels 19 anys vaig començar, jo patia TCA, llavors vaig començar a anar al psicòleg i també em va recomanar anar a una nutricionista i des de llavors, que a casa meva hem començat a menjar amb una miqueta més de seny, que jo dic, no? Ja deixem de sopar truita de patates amb carn arrebossada i macarrons amb tomàquet. Que de tant en tant... Que de tant en tant s'ha de fer, està claríssim, però que no fos alguna cosa habitual. Exacte. Llavors he après moltíssim, però el Bossa i d'aquí com a mínim els ensenya aquests nois i noies que hi ha una altra opció d'alimentació saludable i que no cal que vagin gaire lluny per aconseguir-la. De fet, a l'escola poden fer-ho. Llavors he après molt, però jo venia una miqueta après de casa ja. Molt bé. Això és important també que els ensenyis als nens, perquè, bueno, si et sembla, doncs veiem primer aquest vídeo en el que vas visitar l'escola Badruna de Vilafranca del Penedès i així tenim també un exemple del que es fa en aquest projecte. Perfecte. Doncs el veiem. Són les 3, no sé el teu nom, m'has girat tot el meu món. Hola, què tal? Soc el Miqui Núñez i avui hem vingut a veure què mengen i com mengen els nens i nenes de l'escola Badruna de Vilafranca del Penedès. Veniu amb mi. Et crida la Clara, em dius que vens ara, la gent va omplint el carrer. Me'n vaig cap a casa, a les 8 sona l'alarma,
et busco per dir-te adéu. Som una família. Jo crec que el verb que ens defineix és acompanyar. Acompanyar des dels més petits, des de que entren a l'escola amb 3 anys, però fins als 16 anys també, no? Que sembla que als 16 anys hi hagin de volar sols. No, seguir-los acompanyant també quan tenen 15 i 16 anys. En el nostre cas, marxen amb 16 anys a guard d'ESO, però els hem d'acompanyar igual que quan van entrar, doncs, uns anys enrere. Per tant, acompanyar i ser una petita família. Sanet és una empresa amb una experiència de 28 anys en el sector dels menjadors escolars. És una empresa que es fonamenta en 3 eixos principals, i és que és del territori, amb la qual podem treballar en productes frescos, de temporada i de proximitat. A banda d'això, clar, això no tindria sentit si no féssim un menú saludable, equilibrat, atractiu pels nens. Per molt bon producte que tinguis, si no fas això, no ho aconsegueixes. Per això tenim una cuina laboratori que es dedica a fer receptes contínuament. A banda, nosaltres tenim el nostre projecte educatiu, que és educar en hàbits, educar en alimentació saludable i poder ensenyar també a estimar l'entorn, a aprendre dels nostres companys, i això ho fem amb el projecte educatiu que tenim a l'Espai Migdia. Que els nens mengin bé, mengin sa, que aprenguin a menjar, que tinguin uns hàbits i, bueno, i que també estiguin a gust, això està clar. Dintre el menjador s'ensenyen els hàbits de saber seure, saber menjar amb els coberts, saber comportar-se i tenir una educació, donar les gràcies, i a fora al pati, pues, és saber conviure amb altres nens, saps? Que ells mateixos sàpiguen jugar i compartir l'espai del pati amb molts nens. Ja no ho sé. Tenim un equip de nutrició i dietètica que es dedica a fer això. Pensa que a totes les escoles nosaltres tenim el nostre menú basal i totes aquelles intoleràncies o preferències que cada vegada hi ha més, ja siguin religioses o bé d'altres àmbits, i tenim totes les derivacions necessàries. Tenim un lloc a banda, a la cuina, que només és per això, per les intoleràncies i les al·lèrgies, no? Perquè no hi hagi cap encreuament ni de res d'aliments. I ho tenim supercontrolat, la veritat és que ho tenim molt per mà. Llavors l'empresa també ens proporciona la matèria prima, diguéssim, per a aquests nens que mengen diferents. I vull dir, molt bé, la veritat és que surt molt bé. Aquesta nit tornarem a veure el sol, tornarem a fer del ball el meu consol. Aquesta nit tornarem a aixecar el vol. Per nosaltres, i per les nostres famílies, l'alimentació és bàsica. Abans us deia que jo soc d'educació física, doncs, no? Encara hi poso més l'accent al producte de quilòmetre zero, als menús saludables, no? Perquè al final de cosa en tenim un, de vida en tenim una, i és molt important, doncs, quina és la gasolina que hi posem, no? Quins aliments hi posem perquè el nostre motor rutlli. I hem de conscienciar l'alumnat, i així ho fem, i a través, doncs, de Sanet, de Badruna, de Boisa i d'aquí, doncs, acompanyem el nostre alumnat. I fins i tot hi ha uns alumnes de segon de primària que estan fent un projecte actualment. Ahir parlàvem amb la tutora del Creixem Sants i estan treballant, doncs, l'alimentació, i el mes d'abril faran un menú, dissenyaran un menú per l'escola. I hi ha molts nens que sí que els hi costa, el que és la verdura, el peix, tot això els hi costa molt. Però, bueno, jo no estic descontenta, eh? Perquè els nens saben perfectament que com a mínim ho han de provar. O sigui, el que nosaltres intentem és que com a mínim ho provin. El que sí que tenim clar és que hi ha nens que evidentment hi ha coses que no agraden, igual que els adults, i llavors és una mica, fem una mica així. Però el que sí que intentem és que ho provin. El mínim és que provin el menjar que servim, doncs. Els canelons ens encanta, com que ho fem nosaltres, la beixamel, tot ho preparem nosaltres, no? A la pizza, ja no cal dir-ho, els nens la pizza també. Després, per exemple, avui faig sopa i la sopa els encanta. Comencen, aquesta sopa és com la meva iaia, la que fa la iaia. Aquesta nit tornarem a encendre el món, tornarem a ser l'antídot dels errors. Cada assaig i error és un bri de llum. Podràs sentir-te esclau de jugar-te.
Portem setmanes preparant-ho perquè per nosaltres és un dia molt especial i pels nens, que al final són els protagonistes, encara més. Tot va començar amb una trucada i ens van informar de la possibilitat de venir el Miqui Núñez. Evidentment, no vam dubtar ni un segon i ens vam posar a treballar amb tot el personal de l'escola perquè hi estem totes i tots implicats. Des de cuina, personal d'administració i serveis, docents, famílies, alumnes, tots els que hi tenim alguna cosa a dir i també de l'equip de gestió Badruna, doncs hi estem implicats. És un dia diferent, però serà un dia fantàstic. Bé, Miqui, doncs ja ho vèiem en aquesta escola Badruna Vilafranca del Penedès, que bé, ja ho vèiem, és tota una aventura, no? Fas el recorregut, dines gratis, que està molt bé. Correcte, dino gratis, com a mínim no he de cuinar, que hi ha moltes vegades que no tinc ni temps de cuinar, llavors és com, hi ha vegades que m'he portat tàpers, també. Home, important. De les escoles i... Aprofita. I és molt divertit, perquè clar, primer coneixes l'equip directiu, l'equip de l'empresa col·laboradora del Bossa i d'aquí, coneixes els monitors, monitores, profes, i llavors després fas la xerrada amb els nois i les noies, acabem amb aquesta foto, si em demanen que canti, canto, si em demanen quin és el meu color preferit, també els hi dic. És molt guai, és molt xulo. Clar, això t'anava a dir, perquè també et fan preguntes... No sé, quina pregunta diries que és la més curiosa que t'han fet o alguna anècdota així... Quina és la meva cançó preferida, meva? Sempre em pregunten, quina és la teva cançó preferida que hagis fet tu? Dic, però això és com preguntar-li als teus pares a qui estimen més, si a tu o al teu germà, saps? També és veritat. Però, bueno, és igual. Un dia es dic una, un dia es dic una altra. I així. Però després ho diran, eh? El Miqui m'ha dit que... Ah, que es parellin entre ells. Bé, Sílvia, el vídeo també escoltàvem com que en aquesta escola Badruna treballant amb l'empresa Sanet, que es fa el dinar in situ a l'escola, que això cada vegada, doncs, amb els anys passa més. Abans no era tan típic, no? Aquí es fa cuina de laboratori, deien, que fa les seves pròpies receptes... El que deia, més cosa del passat, ja aquests típics menjadors que arribaven ja al menjar fet, típic amb càtering? L'espai de menjador és un espai on eduquem en l'alimentació i també eduquem en el temps de lleure. I dins d'una escola ens podem trobar una escola que té cuina pròpia, que és el que comentaves, no? Cuina in situ, o una escola que no té cuina pròpia i que, per tant, aquest menjar es fa en una cuina externa. Llavors, si tenen cuina pròpia, doncs el mateix dia s'elabora el menú i s'ofereix el dinar als infants. I si no tenen la cuina pròpia, doncs s'elabora la cuina externa i es transporta, doncs, amb les condicions òptimes de transport dels aliments. Llavors, dins d'aquestes dues possibilitats, segons el projecte de menjador, podem incloure diferents estratègies, per exemple, doncs, que els infants escollin la quantitat d'aliments que poden ingerir, com bé comentaven també a l'escola Badruna, segons la gana o la sacietat que tinguin en aquell dia. Si jo un dia m'aixeco i tinc molta gana, menjaré més, i si un dia tinc menys gana, menjaré menys. Si aquell dia per dinar hi ha arròs i croquetes, no em podré menjar 10 croquetes perquè hi ha uns límits mínims i uns límits màxims, no? I si hi ha espinacs amb patates, doncs els hauré de provar com a mínim si no m'agraden. Hauré de menjar una quantitat mínima. Aquests projectes estan molt bé i motiven molt els infants a provar diferents aliments i a controlar també la seva gana i la seva sacietat. Per què? Perquè també ho deia la cuinera, no? Per què els costa tant als nens aliments com, per exemple, la verdura, el peix, que és el típic de... Avui toca verdura. No sé si en el teu cas, Miqui, quan eres petit o eres... No, no tinc mai cap problema per menjar. M'ho fotia tot, sense problema. No, m'agrada molt la verdura i m'agrada molt, i el peix també. Si té espines, no m'agrada tant perquè m'he d'entretenir una estona més, però m'agrada tot, m'agrada tot. Això, per què els costa tant als nens? Sí que és veritat que tenim una predisposició innata al sabor dolç dels aliments, per tema històric i perquè ens recorda la llet materna, que és dolça. Llavors, el tema de les verdures ens recorda més el sabor amarg i també, històricament, tots aquells aliments que eren més amargs eren més tòxics i, per tant, els havíem d'evitar perquè, si no, o ens posàvem malalts o ens moríem, no? Això pel tema de les verdures. En quant al peix, jo crec que és més un tema d'hàbits. A casa teva,
s'està menjant peix o no s'està menjant peix, com bé deia el Miqui, no? Des de petit ja t'agradava el peix, doncs des de petits i petites ens han ofert peix, han continuat amb aquest oferiment del peix, o quan ja hem dit que no volíem peix o que no ens agradava, s'ha deixat d'oferir el peix, no? Llavors, aquest és un dels problemes que em trobo, sobretot a moltes famílies, que em diuen, no, és que va haver-hi un moment que no li agradava, vaig deixar d'oferir peix, i quan deixem d'oferir, doncs... És important continuar oferint. Ostres, és curiós això de la llet materna, no ho hauria dit mai. M'ha flipat a mi. Sí, sí. Déu-n'hi-do. Doncs, Miqui, el projecte col·labora amb el que dèiem, no? Molts artistes d'aquí, de Catalunya. Si us sembla, doncs ara veiem un nou vídeo, que és del grup Xiula, concretament del Riqui, que ja sabeu també que el grup Xiula, a més de músics, molts són educadors, o sigui que també d'aquesta vessant. Va ser concretament a l'escola Ítaca de Manresa, i així és com li va anar al Riqui. Que de fet tenen una... Algú ens va assenyalar fa temps la direcció i ens va dir quins objectes portarien sort de les 10.000 mans. Hola, sóc el Riqui de Xiula i avui vinc a l'escola Ítaca de Manresa per veure com estan menjant de bé aquests nens i nenes a l'espai migdia i ara pas cantarem unes quantes cançons també. No passeu de ser, haureu d'esmorzar confet i litres de cafè, haureu de dormir arraulits entre molts instruments. Totes les escoles són diferents, per sort. De vegades hi ha aquesta distància entre el que serien les dinàmiques de les famílies, no? I la dinàmica escolar, i aquí des de sempre s'ha tingut com molt clar que això no pot ser així, no? No ha de ser així. Jo crec que aquest és un punt, no sé si de diferència, però crec que és un punt a destacar de la nostra escola, no? Que la participació de les famílies és clau, sí, sí. CAFI significa Comunitat d'Adults i Famílies d'Infants de l'Escola Ítaca. En aquesta escola parlem de comunitats, comunitat de petits, comunitat de mitjans i comunitat de grans, i aquesta quarta comunitat, que és la comunitat d'adults i famílies. Paraules com bicicleta o com giravol us aniran hidratant en els dies de sol. I no compteu les hores, ni els minuts, ni els segons. Aneu cargolant el temps mentre gireu el món. Pam i Pipa és una empresa que va néixer de tres monitores, la Marta, la Cristina i la Maite, que van començar a fer de monitores i van veure el tema del menjador, que els agradava molt, i van pensar si podien formar una empresa, perquè amb el tema del menjar, sobretot, la qualitat del menjar, que fos ecològic, que fos de proximitat, que fos un menjar molt casolà, era una idea que els va agradar molt i la van tirar endavant. L'empresa en el seu dia es va valorar, es va decidir des de l'escola i des de la nostra AFA, no? Hi ha una relació fluida i de fet, una mica torno al mateix d'abans. La clau és molt aquesta implicació també de les famílies. Nosaltres aquí treballem amb comissions, hi ha una comissió que és específica, comissió de menjador, i que s'encarrega del seguiment continu, no?, de com es desenvolupa aquesta estona de menjador. Un menjar com a casa, un menjar ecològic, amb un producte de proximitat i que entri amb el preu establert que marca el departament. Vull dir, és possible i s'està fent i, mica en mica, crec que la gent de les escoles, AMPAs, CAFIs, van obrint una mica en aquest sentit la ment que es pot fer i podem fer un menjar molt semblant a casa. Mengen a les aules, perquè la idea de l'escola Ítaca és que hi hagi grups molt reduïts, perquè diem que la zona del menjador hem d'estar com estem a casa, no? Tranquils. No és el mateix un menjador de 200 infants que un menjador de 18 infants, perquè les ràtios a la comunitat de petits són 15 i a mitjans i a grans són 18. Portem molts anys amb el Pere Miralles, que és el nutricionista, que ens revisa tots els menús, que estiguin equilibrats per persones o per infants, en aquest cas, que tinguin intoleràncies, que tinguin al·lèrgies, està tot molt controlat en aquest sentit. Fem el menú base, fem també el menú vegetarià, oferim a les famílies que no mengen carn, poden menjar el vegetarià, i si no volen, els hi fem un no carn, i evidentment a tots els infants que tinguin intoleràncies, al·lèrgies i tal, els tractem amb aquesta serietat. Menjar sa és fonamental, i que les escoles prioritzin la bona alimentació, em sembla que és importantíssim. No només menjar sa, sinó menjar dels nostres productes, dels productes que tenim a l'entorn. I afortunadament a Manresa tenim
800 hectàrees de regadiu, per tant, podem cultivar-nos bona part de les nostres hortalisses, verdures, tomàquets a l'estiu, i per tant, que es tingui en compte aquest producte de proximitat, també de la nostra ramaderia, dels pollastres que podem fer a l'horta de Viladordis, o conills, etc., doncs és molt important. Tants caramels que hem menjat. Tu et saps la lletra? M'ajudaries a cantar-la amb el micro de la Brigitte? És que si no... Vine, vine. Com et dius? Vine, Bruna. És que així, si jo em deixo la lletra, doncs ella em cobreix. Tres i... Tants caramels que hem menjat, tants postres en xocolats, el sucre ha estat el meu millor amic, des de petits hem estat amics. Tanta gent em va avisar, sempre després de menjar, raspall i pasta de dents, ho haurem d'anar-hi corrents. Oh, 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 oh. Hola, Càries, ja ets aquí. T'esperàvem des d'ahir. I ja no tinc cap altra opció que anar a visitar aquell senyor. La sala d'espera és un parany, ja puc sentir els crits dels meus companys. Les màquines infernals que em torturen els queixals. Oh, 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 oh. Treballem de la mateixa manera, tant a l'escola com al menjador, com a les acollides. Vull dir, només canvia el que és la persona física, l'adult, però la manera de funcionar, funcionem molt igual. Aquí tenim un projecte, el projecte del menjador, que diguéssim va conjuntament amb l'escola. Aquest projecte l'ha escrit, l'ha redactat, direcció, mestres i menjador. I la CAFI, o sigui l'Associació de Pares, i bueno, es presenta al Consell Escolar i les modificacions que hi haguin de fer es fa. És una escola que té cuina pròpia i, per tant, són molt conscients de quin és el producte que consumeixen, que l'elaboren a la mateixa escola i, per tant, mengen proper, mengen sa, mengen bo i, a més, no tenen menjador, sinó que mengen a la mateixa aula, a les classes, amb grups molt reduïts, amb la qual cosa poden tenir doncs, converses amb la resta de companys en un ambient molt tranquil. Per tant, no només els donaria el premi perquè mengen bé, sa i bo i proper, sinó que a més perquè el sistema de menjadors doncs, està molt bé. La pilota no ha entrat, expulsada la primera, però com puc haver fallat, sempre em foten al darrere. Ara el capità no vol, no m'escull pel seu equip, i així em torno a cada sol. Nosaltres, bueno, com a empresa, doncs, molt orgulloses, no?, de que continuem amb aquesta línia, que la nostra línia no se'n va cap a una altra banda, sinó al contrari, cuidem molt això. El menjar és molt bàsic pels infants i bueno, que puguin gaudir d'un premi als nens d'aquesta manera, no?, que vingui el Riqui, vull dir que estan, bueno, eufòrics, estan molt contents i doncs, és un orgull molt gran. Doncs veiem aquí el Riqui del grup Xiula a l'escola Ítaca de Manresa. Miqui, ja veiem el Riqui interactuant amb els nens, els nens emocionadíssims. Jo estaria de nen, eh?, en aquella escola. Sí? M'encanta Xiula, m'encanta. Poder cantar una cançó amb ell seria fantàstic. Sí, no? Home, sí. Són un bon públic, Miqui. Els nens i les... Sí, quan aneu. Sí, i tant que sí. Tots els alumnes, és que s'ha de dir que ells es preparen, la vostra visita va molt durant mesos. Ho sé, l'adoctrinament per part dels professors és majúscul envers la nostra persona. No, però és molt i molt xulo. Els nens són ànimes pures, és que és igual. O sigui, et diran tot allò que senten, allò que pensen. Les preguntes són les preguntes més reals
que has sentit mai, saps? Quan et fan alguna pregunta o i per tu per què no t'agrada això, per què menges l'altre? És una passada, és molt, molt guai. Molt millor que els adults que estem després ja completament bruts de tot el que hem anat vivint. És molt, molt guai, és molt guai. Bueno, i també perquè moltes vegades no poden accedir als vostres concerts per horari, per exemple, i així vamos, tenen una oportunitat única. És molt xulo. I avui he anat, ahir o dilluns vam anar a una escola i hi havia un nen plorant tota l'estona perquè que fort, em deia, és que ets de veritat. I jo li deia, sí, però per què? Diu, perquè jo em pensava que només estaves a la tele, que no sé què. I és, no, o sigui, t'omple tot de, vas cansat i surts d'allà ple d'energia i ple de bon rotllo. Sí, sí. Clar, perquè tu a més de cantant també surts a la tele, o sigui que et tenen superpresent ja. Sí. Tinc a tot arreu. No, bueno. Bé, Sílvia, veiem que en aquesta escola també es parla de menús per al·lèrgics, menús vegetarians, que això també és una pregunta que quan veniu aquí experts també m'agrada fer-ho, el tema de menús vegetarians en nens o no menjar carn en aquestes edats tan tempraneres, no sé si és recomanable o no recomanable. És totalment saludable una dieta vegetariana sempre i quan estigui ben planificada. És a dir, si jo ara de cop i volta jo menjo carn, peix i ous i vull deixar de menjar proteïna animal, i no tinc informació, sí que estaria bé que anar a un dietista nutricionista especialitzat en dieta vegetariana, perquè em donaria les claus perquè la meva dieta fos saludable. Si no ens informem bé o si no tenim tota aquesta informació, podem tenir carències, ens poden faltar certs nutrients que trobem només a la proteïna animal. Sí que és veritat que una alimentació vegetariana també és important la suplementació de certs nutrients, de certes vitamines o certs minerals, com per exemple la vitamina B12, que només trobem a la carn o als aliments d'origen animal. Clar. Menjar ous no seria suficient per arribar a les quantitats necessàries d'aquesta vitamina B12, per tant, ens hem de suplementar. I és diferent la suplementació que pugui necessitar un infant, una persona a l'edat adulta, o una dona embarassada, o una dona durant la lactància materna. Són les suplementacions adaptades a la situació de cada persona. Ja, perquè al final cada vegada també hi ha més famílies doncs, que es cullen aquesta. Jo havia sentit que la vitamina B12 l'agafem dels animals perquè se'ls dona a ells aquesta vitamina, no perquè ells la tinguin a la carn com a tal. O sigui que realment estem rebent aquesta pastilla o aquesta vitamina fins i tot sense cap altre tipus d'intermediari, no? O sigui, tu te la prens i no se l'ha de prendre l'animal i després t'ho agafar-la d'allà, no? Clar, representa que suplementem l'aliment amb el que menja l'animal. Sí. Clar, vull dir, en plan, doncs ens podríem saltar aquest pas. No? Jo no sóc vegetarià ni vegà ni res, però és com guai, no? Vull dir. Doncs sí. No sé. Penso, és curiós, ja que estem aquí. És una reflexió així com... Sí, sí. Bé, doncs, Miqui i Sílvia, ens quedem sense temps, però moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquest nou capítol del Bossa d'aquí i us esperem properament. Moltes gràcies. Espero que sí. Gràcies. I a vosaltres, doncs, moltes gràcies per acompanyar-nos un dia més i, sobretot, que seguim alimentant-nos de manera saludable. Bona nit.